Bon vespre a tothom i benvinguts al Tot o Res, el podcast no apte per gent políticament correcta de Catalunya. Avui, en un episodi que podríem qualificar com a primer, tinc el gust d'estar acompanyat aquí per tres figures. Breument ens presentarem per deixar més clar qui som. Us està parlant Guillem Casòliba, que resideix a Ripoll temporalment i de manera còmica se'n podria dir que sóc el Farage català. Anirem desvetllant una mica més el per què. Viscut a Anglaterra, Aliança Catalana no em causa el pànic que sembla causar a la catalana terra i res, viatjo bastant per temes de feina i estic enganxat com els meus companys de podcast a l'actualitat, als temes polítics i econòmics. Amb mi tinc el Robert Saboridos, si vols continuar. Gràcies, Guillem. Després d'aquesta introducció d'un feixista, com et qualificarien segurament moltes dels nostres conciutadans, doncs em presento jo, que sóc el Robert, sóc sabadellenc. Sempre dic que sóc enginyer però no exerceixo perquè fa anys que em dedico a la comunicació en el sector financer. I bé, com el Guillem, m'agrada molt l'actualitat i tinc moltes dèries i moltes coses que m'agraden masses, perquè mai he tingut una vocació, sinó que pico, com segurament la majoria dels que estem en aquest podcast. Per tant, puc parlar de coses, segurament sense gaire autoritat, però ho provarem. Vale? Doncs aquí estem. Som un podcast més d'innovació i d'idees que d'autoritat. Que d'autoritat ja en tenim prou al país. I per moure'ns una mica fora del país, aquí també tenim el Borja. D'on ens parles? Què tal? Bona tarda, nois. Doncs jo sóc el corresponsal estranger de Tot o Res, residint a Manchester, on vaig tenir el plaer de conèixer en Guillem, i aquí continuo com a lleial servidor de la Corona, amb tots els seus representants, des del Carles fins a la Meghan. Jo molt lleial a absolutament tota la monarquia britànica. Jo treballo el tema d'intel·ligència de mercat logístic global, i, bueno, amb el context en el que vivim és un tema que està ben candent. Però ja en parlarem més endavant, perquè ara li toca a l'Arnau parlar d'ell mateix. Què tal, com estem? Jo, Arnau, també Saborido, germà del Robert, físic d'estudis, em dedico al món de les dades i dels productes tecnològics i diguem que tinc una afició, un hobby, que és el que acostuma a tenir la majoria de la població, que és fer anàlisi d'empreses i seguir atentament els mercats de capital, que últimament estan bastant en ebullició. I res, avui també tocarem aquest tema, així que endavant, fot-li canya a la incorrecció. Fantàstic, ja ens hem presentat els quatre. Només un petit apunt. Tenim dos germans Saborido. No és nepotisme, molt típic a Catalunya també. Tenir gent amb els mateixos cognoms familiars en empreses públiques, privades, etc. En aquest cas no. En aquest cas és pur atzar d'uns companys, del que vol ser una tertúlia podcast d'amics i amb punts de vista complementaris, i això és el que esperem transmetre-us, oients. Doncs avui, com bé ha dit l'Arnau, començarem a parlar del tema dels aranzels d'Estats Units i farem una mica de zoom out també històricament com s'han desenvolupat. Llavors, també parlarem una mica del tema de la local de l'Ada Colau i el Borja ens parlarà... Borja, m'ho recordes? Doncs jo tinc un tema basat en la sèrie de Netflix, aquesta que es diu Adolescents, que crec que toca uns temes també molt políticament incorrectes, com és el tema els incels, de la masculinitat fràgil, entre d'altres. A veure com ho lliguem. Jo crec que masculinitat fràgil, Ada Colau i Duana són uns temes que es poden lligar molt fàcilment o no. Jo estic d'acord. Doncs comencem amb el senyor Donald Trump, Arnau. Per què tot el món està parant-li atenció i aquesta vegada no és pel seu bronzejat? Sí. El senyor Taronja sembla que està fotent de les seves des de la Casa Blanca. Jo, sense voler, una altra vegada que parlàvem de l'autoritat abans, no? Sense voler ser aquí, dir-vos una opinió ultra fonamentada de doctorat en economia, que no és el cas. Però el que
a vegades em sorprèn des de potser les xarxes o a vegades depèn d'aquells mitjans de comunicació, no? És veure com se'l pot relativament tractar d'un burro, no? O un ruc, no? Que fa vés a saber de quines polítiques exteriors o econòmiques, etc., no? Que, i no, diguem que desqualificar el seu coneixement o pensar aquest tio no sap el que es fa, és simplement un boig extremista que està fent de les seves, no? Jo, des de la meva perspectiva humil, no, diria que vigileu amb aquestes concepcions de dir n'estàs segur que vols tractar a un tio multimilionari que té una torre a mig de Manhattan amb el seu cognom, que es coneix amb la gent més poderosa del món i que ha estat escollit president dels Estats Units 2 vegades com un simple burro? Jo no és que m'agradi particularment el Trump, però sincerament crec que alguna cosa deu saber el que s'està fent, aquest home. Almenys prendre riscos controlats. Digues, Guillem. Molt bé. Pels nostres oients, ens podries explicar, a part de la teva newsletter, que crec que és important que tornis a fer una promo, dir-nos a veure què ha fet el Trump específicament, o sigui, en què consisteixen aquests aranzels i per què els mercats estan inquiets. El que ha passat avui, que estem gravant això a 7 d'abril, bueno, no avui, però la setmana passada va ser gairebé setmana tràgica a la borsa d'arreu del món, perquè en Donald ens va presentar unes tarifs, que es diuen en anglès, els aranzels, en català, que bàsicament augmentava els aranzels que se li aplicaven a la majoria de països del món. Fins i tot han arribat a sortir memes que posava aranzels a illes deshabitades en la qual només hi ha pingüins, cosa que ha activat la maquinària de memes d'internet a gas. La qüestió és que, arrel d'això, que ha provocat un xoc molt fort als mercats i han caigut arrel del món. Llavors, què passa aquí? Anem a pensar què és el que pot motivar tipus d'accions. No? Fa relativament poc vaig veure un post molt ben explicat sobre aquest tema, i és que hi ha certes forces en aquest món que tenen molta inèrcia. I una d'aquestes forces, que té molta inèrcia, és el deute. És que els països del món occidental estan extremament endeutats. I què passa? Que els Estats Units no és una excepció a la norma. Estan molt endeutats. A més, són el país, és a dir, són l'economia més gran del món. Això què fa? Que els seus números són estratosfèrics. Llavors, a finals de 2026 hi ha un venciment de bona part del seu deute, que són de 9 trilions de dòlars americans. Això és un 9 seguit de 12 zeros en dòlars. És bastanta tela. I representa que aquests deute va ser, a més, quan els tipus d'interès estaven molt baixos, quan estaven a aproximadament un 0%, d'acord? Que no hem d'entrar massa en temes molt econòmics, però el tipus estava molt baix i llavors vol dir que han de pagar poc interès sobre aquest deute. A finals de 2026 es renova aquest deute i es renovarà amb els tipus actuals, que estan al voltant de 4%. Què vol dir això? Que sobre aquesta quantitat de deute, els Estats Units hauran bàsicament no pagar res, com tenien ara, a passar a pagar 400 bilions de dòlars americans. Què vol dir això? Que és una bona motivació per al president dels Estats Units intentar, almenys a curt termini, baixar l'economia, alentir-ho tot, patir a curt termini, no hagin de patir aquesta millorada. Llavors, crec que en aquest sentit, aquest discurs té força més sentit que simplement dir que el Donald Trump ho ha tret al ChatGPT, això de voler pujar els aranzels. I aquí està. Ho deixo aquí a l'aire. Jo crec que el deute, en aquest sentit, és una força molt que està en la ment de tots els polítics del món i que crec que vol lluitar d'alguna manera contra això. Potser vols que tens alguna cosa a dir-ho, que em sembla que també pilotes del tema. Sí, jo més l'angle del tema del comerç, que és una mica la meva especialitat. Si veiem la balança comercial entre els Estats Units i Europa, per exemple, clar, els Estats Units importa quasi un 60% més a Europa del que exporta. La balança comercial és de menys 200 bilions cap a Europa. Llavors, clar, els Estats Units està veient un soci comercial
que primer no li interessa a nivell econòmic, però també un argument amb aquest America First que diuen el Trump i el seu sèquit, és dir, tenim un soci comercial que no és lucratiu i a sobre els estem protegint, mentre ells no estan gastant lo suficient en defensa. Per lo que crec que Sí. ells poden vendre la retòrica molt senzilla, més senzilla que el tema de la deuda, perquè el tema de la deuda potser és més difícil pel americà mitjà, que dir-los, mira, tenim Europa, que és un soci que no ens convé, i a sobre els estem pagant la defensa. America first, baby. Sí, m'agrada que heu tocat dos temes importants, és a dir, l'Arnau ens ha mencionat una mica la causa de darrere, sortint de la imatge caricaturesca que té Catalunya Donald Trump, que és un home irracional, portat per les emocions, i que això el faria servir només per una potencial negociació. L'Arnau ens ha explicat que hi ha un tema del deute, i que jo també recomano aquí qui pugui veure l'entrevista a l'Scott Bessent, que és el seu secretari d'Economia, que ho explica en detall. I llavors el Borja ens porta a l'angle que també té una menció cara al comerç. Jo aquí voldria afegir una cosa, que és veritat que als Estats Units importa més del que exporta, en tot, per exemple, la Unió Europea. També tenim els exemples brutals de Cambodja i Vietnam, que és el que els ha caigut les més altes, perquè òbviament són els països que poden importar molt poc dels Estats Units. I aquest tema que és posar-lo al centre. He escoltat, jo també una de les coses que he escoltat és que el tema de reindustrialitzar els Estats Units, que si bé és un bon principi pels aranzels, no és una cosa a curt termini. És a dir, per les inversions necessàries per construir indústries, estem parlant de 5 anys o 10. I això només seria possible amb un tercer mandat del senyor Donald Trump, que constitucionalment crec que és possible. Només ho deixo aquí per als catalans que temen això. No, crec que en els Estats Units són 2 consecutius que no poden ser. I llavors, sobre el tema dels aranzels, clar, això pot perjudicar, podríem parlar una mica, a tots. Els Estats Units seran els productes més cars europeus i del món, i per a nosaltres també. Algú té alguna idea de si realment ens estan intentant fer por, que ve el monstre, o realment no estem consumint gaires productes americans? Jo he escoltat que el que estem consumint molt, que no era part del seu càlcul, era serveis americans. I això és un altre punt interessant de les balances aquestes comercials. A mi, d'aquest tema, el que em fa gràcia, i ja és per lligar també en el tema que us vull parlar jo, és doncs, determinats partits o determinats espectres ideològics on la gent els està rodant el cap una mica amb aquest tema, no? Perquè són partits que sempre s'han declarat antiglobalització i ara veuen com un tio que és, diguéssim, el prototip de la persona que odien, no? Com el Donald Trump, capitalista, diguéssim, especulador financer, tot el que vulguis, està posant aranzels, que és una cosa que, diguéssim, busca desmuntar l'estructura econòmica globalitzada que hi ha hagut en les últimes 2, 3 o 4 dècades, no? Que això era, diguéssim, la font dels mals, de molts dels mals que aquests partits assenyalaven, no? I llavors ara resulta que no els agrada perquè resulta que ho fa el Trump, no? Vull dir, estem en un moment molt especial, crec, de la història, perquè hi ha molta gent que no entén absolutament res, o les coses que estan passant, diguéssim, els estan produint unes contradiccions que no les poden assumir, no? I crec que tot el que està passant ara marcarà l'evolució ideològica i fins i tot reconfigurarà els partits que hi haurà en el futur, perquè estem canviant d'escenari absolutament. Llavors, jo volia parlar dels comuns, no? Que serien un prototip d'aquest tipus de perfil que he descrit ara. I vull parlar de l'herència que han deixat els comuns a Barcelona, no? Tot això ve d'un parell de coses que he vist en els mitjans últimament. Una va ser l'entrevista que li va fer Ricard Ostrella a Ada Colau en el seu programa Col·lapse els dissabtes, que va ser una cosa... O sigui, me la vaig mirar, però si algun dels nostres oients la va veure segurament hi estarà d'acord, que és que va ser un massatge, perquè, diguéssim, Ricard Ostrell, bàsicament, li va posar l'alfombra perquè ella s'erigís com la líder que va anar en contra del sistema i es va fer alcaldessa de Barcelona i diguéssim, era de fora d'un determinat àmbit que sempre havia governat la ciutat. Bueno, ho va pintar d'una mica així i el Ricard Ostrell no li va preguntar en cap moment
doncs, per com ella va arribar en el poder, no? Per exemple, en la primera elecció, doncs, brandant determinades acusacions contra Xavier Trias que després van demostrar falses, o acusacions de corrupció, no? I en el segon, doncs, fent un pacte amb Manuel Valls, que era precisament el candidat posat per la gran burgesia de Barcelona, no? Vull dir, totes aquestes coses, pel que sigui, en aquella entrevista no es van tocar, no? Quan parles amb gent d'aquesta que estaven com enamorats de la Colau i la votaven sempre i se sentien molt orgullosos de votar-la, sempre et diuen, no, però és que mira el que va fer el carrer Consell de Cent. Ara aquí ja anem al nucli del que volia parlar, que era urbanisme. Es parla molt de que sembla que les superilles se les hagi inventat l'Ada Colau, no? Les superilles no són una idea de l'Ada Colau, ¿vale? Un projecte molt més antic, i que l'Ada Colau, a més, va continuar donant-hi un altre enfocament, que és això dels eixos verds. Si ho coneixeu, ha peatonalitzat tot el carrer Consell de Cent, o bona part del carrer Consell de Cent, el carrer Girona, no sé què, però això no és el concepte inicial de les superilles, no? Les superilles eren el concepte d'agafar 4 illes de l'Eixample, que al voltant d'aquestes 4 illes hi seguís havent circulació com la que hi ha ara, i a la part més interior, doncs, especifiqués el trànsit, no? Llavors, l'inventor de les superilles, que ara em sembla es diu Rueda de cognom, ara no me'n recordo, ha criticat bastant aquest nou enfocament que el govern de Ada Colau va donar a les superilles. Però en tot cas, aquest eix verd ha agradat a molta gent. Per mi és tractar Barcelona com si fos un poble, no? I Barcelona no és el centre d'una època metropolitana cada cop més gran, i a més és el centre de Catalunya, a l'Eixample, per tant, això de fer àrees peatonalitzades pels veïns que hi viuen està molt bé, però estem parlant d'un lloc que no és una zona perifèrica. Però bé, hi ha opinions per tot, en tot cas, amb això. On vull anar a parar és que ni això ho van fer bé, perquè ara mateix l'Ajuntament de Barcelona ha sigut recentment condemnat als tribunals per com es va gestionar administrativament aquesta obra. Val? Llavors, una altra de les coses que vaig als mitjans, jo tinc retallat ahir com un senyor gran, com que ja soc un senyor gran, vaig retallar d'un diari, us llegiré una part d'aquest article d'Enric Sierra, de La Vanguardia, que explica el bunyol d'Ada Colau en aquestes obres del carrer Consell de Cent. Diu: de mica en mica es confirma la golejada de condemnes que ha encaixat l'Ajuntament de Barcelona per haver-se saltat la llei a l'obra de l'anomenat Eix Verd de Consell de Cent, que va convertir en zona de vianants 4 quilòmetres d'aquest carrer. Amb la resolució judicial publicada aquest mes pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el marcador actual és de 6 sentències condemnatòries al consistori barceloní contra una d'absolutòria. L'última condemna és la més rellevant perquè la dicta un tribunal superior i només queda l'empara al Tribunal Suprem. Diu: encara hi ha veus de partits inductors d'aquesta il·legalitat manifesta que recorden la moral de l'afició de l'Alcoià perquè, malgrat el 6-1, encara confien en la remuntada. Però la realitat jurídica és tossuda. Ho diu la sentència del TCJ, que quan ratifica que l'Ajuntament va executar les obres sense modificar el Pla General Metropolità com era perceptiu. Si això ho hagués fet un particular, avui estaria assegut al banc dels acusats i afrontaria una dura petició de pena. O sigui, l'Ajuntament de Barcelona afronta unes multes molt milionàries per com el govern dels comuns va gestionar l'Eix Verd de Consell de Cent, que és la gran bandera actual d'Ada Colau. Per tant, no sé què els hi queda als comuns per presumir de la seva obra de govern a Barcelona, però em penso que és poca cosa. I no ho sé. Potser és que us segueixin dient meravelles d'Ada Colau, us hi podeu explicar això, perquè jo crec que ja no els hi quedaran més arguments. O sigui, Guillem, et veig amb ganes de portar cullerada en aquest tema. Només faig un pas perquè si algú altre, però vull dir que si algú li queda ganes de recolzar a Colau, segurament hauria de fer una declaració de conflicte d'interès. O està treballant per alguna ONG, està treballant per l'Ajuntament, hi ha treballat, algun parent hi ha treballat. Aquí a Catalunya és molt important això. Fer declaracions, conflictes d'interessos sí són, i llavors valorarem l'opinió. Que no se sàpiga més tard que vols ser representant o ets representant a la plataforma dels afectats per la hipoteca i llavors resulta que no tens hipoteca. Cas Ada Colau. O el cas d'aquesta, la nova mini Colau, que representa els llogaters i és filla de, no sé si qualifica de burgesia, però gent de TV3 que tenen casa, doble residència, segones residències, i està allà lluitant pel lloguer de tothom. I ens queda l'últim cas de la regidora de Colau, desesperadíssima, la Janet, que ha set part de tota
aquesta gestió nefasta que tu estàs recollint, Robert, que va sortir queixant-se del seu propi cas, que la fan fora del seu pis de lloguer per un pis de temporada. Alguna vegada dèiem, no?, que al final el destí acaba portant cadascú el que es mereix. Incapaços de solucionar el problema per la ciutadania i al final fora del seu propi apartament. Arnau, volies afegir alguna cosa sobre aquest tema? Bé, el Borja. No, bueno, aquest cas que has mencionat, Guillem, sembla un cas típic d'aquest, com diuen en anglès, aquest virtue signaling, que seria ostentació de la virtut. En català és la millor traducció que puc trobar, no? Que és bueno, defensar una causa que realment no t'afecta de cap manera, no? Pensant en la de Colau, jo precisament vaig marxar de Barcelona l'any que ella va esdevenir alcaldessa, que va ser el 2015, si no m'equivoco. Colló, porto més de 10 anys fora de casa ja, mare meva. Bueno, igualment, jo he vist una Barcelona en bastanta decadència com a estranger que va a Barcelona de tant en quant. Jo des de 2015, més o menys, que vaig marxar, he vist bastant aquesta decadència. No estic dient que sigui culpa de l'alcaldessa com a tal, però sí que he vist una decadència en quant a brutícia, el tipus de turisme, una sèrie de serveis que, bueno, no funcionen com jo recordo que funcionaven. I us volia preguntar si és una cosa que vosaltres també sentiu, que hi viviu allà o a prop, o és una percepció meva? Jo he viscut 2 anys a Barcelona des de que vaig tornar d'Anglaterra i sí, crec que es manifesta el que deia el Robert, que des de les superilles a tots els plans, és a dir, ara farem servir una altra paraula anglesa, que es podria traduir en català com política de parvulari, wishful thinking, que és perquè pensem que una idea sona bé, llavors s'aplica bé. Aquest seria tenir més espais verds, una superilla, quan hi ha tots uns temes ètics, ara el meu defecte professional, que em dedico al compliance i ètics, és just pels carrers adjacents, que de cop seran regularitzats i els altres de cop han d'absorbir tot el trànsit, no? I així veig que ha passat amb moltes coses. El Borja estava assenyalant brutícia, està assenyalant, jo també diria més, delinqüència, que tampoc es permet gaire que surti pels mitjans de comunicació, i tota la proliferació de supermercats 24 hores, botigues de mòbil, és a dir, poc valor afegit, sospitós de diverses vulneracions legals i finalment que acaba una mica amb el comerç local, amb el comerç de tota la vida. Aquesta ha estat la meva sensació. I crec que està una mica està passant el mateix a gran part de Catalunya. Barcelona crec que té la pressió més gran perquè, esclar, no deixem de créixer en habitants. I això, per lligar-ho breu, faré un triple salt mortal amb els aranzels. Els aranzels no deixen de ser una protecció a la teva pròpia producció, al teu propi producte, no? Poder tenir una indústria. Que això, de fet, no ens n'hauríem d'avergonyir. Mai. Els catalans, si tenim algun capital aquí, és perquè es va fer això amb el textil. És a dir, si els anglesos haguessin pogut vendre aquí a tot i pleni, no tindríem el Parc Güell, no tindríem cap dels grans edificis de Barcelona. La gent això ho oblida a vegades. És important, i des d'aquest podcast ho volem dir, zoom out, mirem històricament, els aranzels han ajudat, i no només a Catalunya, han ajudat a Xina, han ajudat a Corea del Sud, han ajudat a molts països que ara estan desenvolupats. Evidentment, aquesta és una nova visió on estem, i el lligam que vull fer amb Barcelona i amb la població és que una manera de protegir l'habitatge, que no deixa de ser un producte també nacional, és controlant la població que arriba i donant prioritat d'arrelament i altres prioritats de, per exemple, això ho han tocat a la revista Esperit, que també els hi dedico, que si algú dels que s'està escoltant la vol llegir, de la població flotant de Catalunya. Això no sé si explica una mica el que diu el Borja, és ja no és que incrementin 100.000 habitants nets cada any a Catalunya, que això ja és un problema en si. Estem parlant de 200.000, crec, sinó que hi ha una massa, que no recordo si és de 100, 200 o 300.000, que se'n va cada any. És a dir, estem escolaritzant, donant sanitat, oferint habitatge i serveis socials a gent que està entre 6 mesos i 2 anys a Catalunya. I això és una tendència. Aquí, al meu entendre, és una de les qüestions que ens aboca el que el Borja anomena la decadència de Barcelona.
Jo no sabia que aquest número era tan rellevant, això de la població flotant, eh? És bastant bèstia. Bueno, això s'acaba pagant. I els 120.000 aproximadament nous habitants que tenim els últims anys són producte d'una resta entre, no sé si són 400.000 menys 300.000, no? Vull dir, aquesta és la població flotant que menciona el Guillem. Bueno, perquè hi ha moviments poblacionals molt bèsties al món i crec que Catalunya és un dels epicentres, almenys a Europa. Això està claríssim i es nota molt a Barcelona, no? El desarrelament i el problema de l'habitatge, jo crec que no hem d'amagar que també ve per això. O sigui, evidentment, hi ha molts factors que hi contribueixen. Sí, els expats, hi ha el que vulgueu, els grans tenidors, tot suma. Però el problema real és d'un creixement poblacional i d'una demanda d'aquesta població flotant que cada cop provoca més pressió, no? I per això els preus estan com estan a Barcelona. O sigui, no hi ha volta de full i aquest problema s'hauria d'encarar de veritat d'aquesta manera. O sigui, posant sobre la taula les coses que realment fan que la pressió dels preus sigui tan forta. És que, si no, no ens en sortirem. Totalment. Això jo crec que la gent ho té bastant poc en compte i que és una temàtica que ja en parlarem perquè donaria per un capítol sencer, però que el preu de l'habitatge és complex, hi ha moltes variables en joc i la gent simplement no ho justifica com que aquests fan que pugin els preus de lloguer, no? I dius, a veure, començant. Si puja el preu de l'habitatge, no? És perquè segurament hi ha una oferta creixent i molt potent. I això jo crec que també, en part, que també ho he sentit a dir més d'una vegada, ve per l'èxit de Barcelona com a ciutat. És a dir, no passaria això si la gent no volgués venir aquí. Llavors és un tema d'oferta i demanda. En fi, lligant-ho breument, només un segon amb això que dèieu abans, el tema de l'urbanisme. Clar, ara queda molt bé tot el tema aquest de dir anem a fer un eix verd enmig de la ciutat, una de les ciutats més denses d'Europa i que bàsicament està limitada geogràficament per mar, rius i muntanya. I crec que segurament això no hauria passat en cap moment si no ens haguéssim rebentat per tota la cara el Pla Cerdà inicial, que era que no només és que Barcelona fos molt característic a nivell urbanístic, sinó que hi havia d'haver un molt bon equilibri entre el transport urbà, no? I llavors l'interior de les illes hem de fer passejos urbans, peatonals, verds, per la població. Llavors, clar, jo crec que estem ara en un punt que, efectivament, com dèieu abans, allò de dir anem a peatonalitzar un carrer perquè els veïns d'aquest carrer s'hi sentin millor. Jo crec que és un despropòsit ja donada la situació. La clau és el que deia el Guillem, no? Que estem parlant primer de l'Eixample, que és com el centre, és el centre de Catalunya, l'Eixample, no de Barcelona, no? I fins i tot de més enllà. Llavors, clar, estàs peatonalitzant i posant testos en floretes a un lloc que és molt important, diguéssim, gairebé geoestratègicament, per dir-ho així, no? A nivell regional. Llavors, bueno, tu has de pensar molt bé quan fas una cosa així i crec que la clau també és el que diu el Guillem. Si ho fas en un carrer, el carrer de sobre absorbeix el trànsit, punt. Pugen els habitatges del carrer peatonalitzat i no pugen, al contrari, potser baixen fins i tot. Bé, no crec que baixin l'Eixample, perquè res baixa a l'Eixample, no? Però ja m'enteneu. Un carrer es revaloritza i l'altre no. Home, això molt igualitari no és, que és la filosofia, com deies, Arnau, del Pla Cerdà. Clar, sorprèn que un govern com el dels Comuns creï aquestes desigualtats en un pla en el Pla Cerdà que tenia aquesta filosofia de la igualtat, no? Si el senyor Cerdà ressuscités, es tornaria a morir de veure què li han fet amb les superilles. I, bueno, qualsevol que... Ja diria des del bon gust, tornem a les impracticalitats. És que realment Barcelona té tants problemes que crear més espais verds i tot segurament està bé, no? Llavors ens trobem que cau una palmera al cap d'algú i trallen 200 arbres perquè no hi ha prou manteniment. Aquesta és una altra part també de l'herència d'Ada Colau de la gestió dels comuns i dels socialistes, que no oblidem que van sortir del govern a l'última. I jo el que us volia comentar, lligant, o sigui, aquesta decadència de que no afrontem els temes en profunditat, no? Ens deixem anar pel titular, per l'emoció, en aquest cas estem parlant de les superilles, etc., o de que tothom té dret a viure a Barcelona, però això entra en conflicte quan obrim el debat
tant dels aranzels com de la població a Barcelona, que si tu vols tenir molta població a Catalunya, has de preveure una política d'habitatge i d'infraestructures. I aquesta setmana mateix la consellera d'Infraestructures ha dit, el subconscient l'ha traït, Catalunya té les infraestructures, a Catalunya dels 8 milions actuals té les infraestructures per 6 milions i en volem ser 10. Això, l'únic que podem descriure aquestes declaracions és com negligència política. Com heu arribat a 8 milions amb infraestructures per 6 i us plantegeu que encara arribarem a 10. Que passa que, repetim, i per això fem aquest podcast, a Catalunya preguntar, i a més preguntar el poder sobre temes de sentit comú, que és aquest que estem dient, si ve més gent i no es projecta més habitatge igual o superior al nombre de gent que s'accepta, un caos, serà un caos d'infraestructures, serà un caos d'habitatges, i en el final, per entrar a la incoherència de certs partits o de les esquerres, si tu volies protegir el medi ambient, més habitatge el destruirà. Si tu volies sobirania alimentària, més habitants la posen en perill. Si tu volies aigua a les conques fluvials, més habitants també la posen en perill i, evidentment, la sobirania energètica. Però llavors ens trobem que és justament per tornar-ho a lligar amb el tema que deia el Robert al principi, és que gent que volia que la indústria tornés a ser nacional i que creuen en l'autarquia i que la globalització és el gran mal, en el moment que els dius que ja no podran tenir productes xinesos barats o hauran de pagar un plus per l'Apple, sembla que els seus valors es posen a entredit, no? I fan aquestes acrobàcies argumentals. Mira, m'agrada això de l'acrobàcia que és retòrica que has dit, perquè fa relativament poc, el senyor Keir Starmer, al Parlament, va fer unes declaracions bastant acrobàtiques parlant de la sèrie de Netflix Adolescents, una minissèrie del fantàstic Stephen Graham. L'heu vista, nois? No, però la tinc a la llista. No, Jo sí. només al principi del primer capítol. La veritat, una sèrie molt recomanable, i el Kirsten la va relacionar a un ple del Parlament per parlar de la violència masclista i pel tema de joves violents consumint una retòrica totalment misògina i com això era un tema que realment Anglaterra tenia que afrontar. Llavors, clar, primer de tot, estadísticament parlant, aquest tipus de crim, perquè la sèrie parla d'un assassinat violent, a ganivetades, d'un noi adolescent de 13 anys, un noi blanc, per cert, que un altre dia podem parlar d'estadístiques d'atacs amb arma blanca de nois caucàsics britànics, però aquest és un altre tema que deixarem per un altre dia, i un noi de classe treballadora normal, assassina a ganivetades una noia, i es veu que la motivació és per un odi misògin alimentat per fonts internet, de fonts incel, que diuen. I llavors el Keir Starmer posa en manifest que això és un problema que Anglaterra té. Les estadístiques no demostren això de cap de les maneres, però jo el que volia parlar és de dos temes. Primer de tot, si creieu que hi ha avui dia una crisi d'identitat entre nois joves que han perdut un referent de masculinitat i per això s'alimenten d'una sèrie de fonts que són molt extremes, molt misògines, que parlen d'aquesta dona que vol dominar l'home i que els homes són marionetes que es tenen que de posar de genolls contra el sexe femení que ens vol dominar i controlar totalment. Vosaltres creieu que hi ha aquesta crisi de masculinitat entre nois joves? Jo citaré que el creixement del podcast del Jordan Peterson o el Modern Wisdom indica que realment pel tipus de seguidors que els joves, els nois joves, busquen aquests referents. Jo crec que més que res perquè des de les administracions públiques, l'educació, fins i tot diria les sèries, no? El contingut audiovisual, realment han eliminat una figura de masculinitat sana. És a dir, hi ha aquesta masculinitat deconstruïda, que per mi és com la física, no? Tota acció té reacció,
i tu has volgut exercir aquesta idea extrema de masculinitat deconstruïda, imposar-la a la majoria i llavors, evidentment, surt, diríem, una reacció també extrema en el cas dels incels, que apareixen també, per cert, a una sèrie espanyola, no sé si l'heu vist, Machos Alfa, escriptora d'un llibre, fa un llibre sobre els incels, o sigui que és un tema bastant habitual. Però tornant a la teva pregunta, Borja, jo crec que sí que realment hem fet un flac favor criminalitzant, no? Pel boc gros. Jo, a vegades, fins i tot amb una amiga que devia tenir un fill, i em deia que li sabia greu, votant de Colau, votant de Colau, li sabia greu que, esclar, que era un potencial violador. Aquell nadó seria un potencial violador. Des d'aquesta perspectiva, com podem recompondre les relacions entre homes i dones? Si tu veus l'home com un potencial violador, quan tornem les estadístiques, que és el que volem fer en aquest podcast, mira les estadístiques i tot, i sí, és una xacra, però què és? Un 1, un 3, un 5% de la població? Que sí que té unes taxes altíssimes de reincidència. Un violador és molt probable que ho torni a ser. Per què no discutim d'això? Per què no discutim dels patrons de qui arriba a ser un violador? En comptes de generalitzar, aquesta és la meva opinió, que crec que el problema que s'ha fet és que s'ha generalitzat en l'educació, en els mitjans, aquesta idea d'és un perill permanent, els homes no estan suficientment educats i no s'ha fet un targeting o focalitzat on estan els perills que es podia fer amb dades. Trobo que tot aquest discurs que ha canviat potser o ha naturalitzat, com dèieu, la masculinitat, crec que a qui afecta o als qui se senten, diguéssim, desorientats a partir d'aquest discurs i d'aquestes idees que han anat, diguéssim, assumint, són precisament la gent que no violarien mai. No sé, és la sensació que tinc, no? És a dir, els violadors ho continuen sent. Les xifres són sobre la taula, vull dir, potser hi ha més violacions que mai i tot, no? Les violacions grupals, totes aquestes coses. Per tant, no sé si la situació actual potser encara ho ha empitjorat, no? Perquè ha creat un efecte rebot, potser, i els violadors encara, diguéssim, actuen amb més contundència, i en canvi els que no ho haurien sigut mai doncs són els que estan desorientats, perquè no saben com tractar el sexe contrari. I crec que també hi ha una desorientació del sexe femení, Jo, vull dir, no veig pas que les dones tinguin molt clares les coses. Algunes ho sembla que sí, no? Però jo crec que és una desorientació general del discurs, a partir dels discursos aquests que s'han fet. I potser sí, ens hauríem de plantejar moltes coses. Absolutament, això de que hi ha una desorientació general, jo crec que és un missatge que no es deixa anar prou. Respecte al tema de deixar anar barbaritats, com el tema aquest nadó és un potencial violador, des del punt de vista dels homes, jo crec que volem fer les coses bé, és indignant, no? Sentir coses d'aquest tipus. Però bueno, el problema hi està sobre la taula i definitivament de les generacions joves que hi ha una crisi d'identitat i que ja arriba un punt, no?, que això de construir la masculinitat, sigui el que vol dir això. I a l'hora de fer tot aquest procés, diguem, que pot ser com molt incòmode, però d'acostar-te a una altra persona, no?, intentar lligar, etcètera, aquesta història, jo crec que li afegeix un nivell de complexitat i de dificultat que fa que arribem a aquests punts, no?, en què et trobes, bueno, doncs hi ha un efecte de rebot. Han matat la seducció i ara es queixen que no troben l'amor. Seria una possible síntesi. Borja, com que era el teu tema, ara t'ho deixo, només volia afegir una cosa, que és que crec que això que ha dit l'Arnau de la parella, de trobar parella o de lligar, pot donar per un tema molt interessant en un altre capítol, que és les raons de la baixa natalitat, no? Perquè lluny del que se sol pensar, que és que és molt car tenir un fill i tal, sembla ser que la causa principal tant arreu del món és el no trobar parella, no? Llavors jo crec que és un punt a tractar un altre dia. Perdona, Borja, segueix. No, de fet tancaria el tema amb això de trobar parella i parlaria del meu admirat Scott Galloway, el seu podcast Professor G, que ell adreça molt aquest tema de la crisi de la masculinitat, sobretot en gent jove, i ell el que suggereix, que a mi em sembla molt adient, és per què no eduquem els nois joves en com tenir èxit amb les noies.
tu com a noi jove, que realment no tens un patrimoni, no tens res realment que et pugui fer una persona atractiva en el paràmetre capitalista que vivim avui dia, clar, com un noi jove pot ser-li atractiu a una noia? I ell parla obertament de no donar classes, però que la gent amb més experiència pugui fer una mica de mentorització a nois joves per dir-los, escolta, si estudieu i teniu una carrera i no que sigueu uns triomfadors ara mateix, però que aneu pel camí de triomfar. Si sou mitjanament bones persones amb com tracteu a la gent, entre d'altres, sereu atractius cara al sexe femení. Llavors, em sembla que aquest és un tema que, per tancar el que ell diu, m'agrada molt una frase seva que és: els nois joves saben molt bé el que no tenen que fer amb les noies, però el que no saben és què fer. Exacte, això és explicar en comptes dels límits i les coses més extremes, més potenciar la prosocialitat. Això que et deia, la seducció entesa com a joc, no? Que penso que s'ha perdut en molts àmbits i en aquest de la relació nois-noies podria ser un dels problemes i que aprofundir en això realment podria ser una solució. Tot i així, penso que l'actual crisi ha portat un fet bastant interessant, que és que els lideratges que veiem ara emergir són de dones. Són lideratges conservadors. Tenim la líder del Partit Conservador Britànic. Tenim la Sílvia Orriols aquí a Catalunya. I me'n descuido més, que han anat creixent per a tot arreu. La líder d'Alternativa per Alemanya. Tots aquests casos són dones més o menys educades i que comparteixen un discurs conservador. Això també ens podria fer pensar que hi hauria alguna relació amb això de la crisi de les masculinitats, que també, secundàriament o de manera més directa, ha causat que homes no puguin parlar amb la mateixa contundència que parlen elles d'aquests temes. Què us sembla? Giorgia Meloni, Marine Le Pen. La Marine Le Pen dona per un altre podcast sencer, quasi, Sí. Una altra opinió incòmoda que la sumarem avui al podcast és que la Unió Europea, això per els que no estigueu assabentats, a través dels tribunals francesos, faran que la Marine Le Pen no es pugui presentar a les eleccions que ve quan tots els sondejos la donen per favorita, no? I això no és el primer cop que passa, últimament també ha passat amb Romania, no? I ens trobem, no?, que quan qualsevol país del món fora d'Europa anul·la candidats o prohibeix partits, ho veiem com grans atacs. En canvi, quan passa dintre Europa, creiem que no, que França, que la Unió Europea són sants i que salvaguarden la democràcia. Una vegada més, penso que és molt important més que mai escoltar Marine Le Pen, escoltar a totes les veus i quan més diversitat hi hagi a Europa i aquí al nostre país, millor. Alguna cosa? Em sembla interessant, Guillem, això que has dit de que les dones són les úniques que poden parlar d'aquests temes, diguéssim, amb una mica sense preocupar-se de les possibles conseqüències, el que sigui. És que els líders homes d'aquests àmbits tots fan una mica el pallasso, no? O sigui, tenim en Trump, tenim el Milei, o sigui, tots tenen un perfil més apallassat. Sembla que en aquest àmbit les dones tenen una serietat de líder solvent i, en canvi, els homes només poden ser aquesta mena de líders una mica extravagants que semblen una mica tots com una mena de personatges que no estan gaire bé del cap. Això segurament també és un símptoma del que dius. Sí. A no ser que siguis el chancellor d'Alemanya, perquè veus l'Olaf Scholz i el que tenim ara mateix i em semblen els personatges més grisos que puguis trobar mai. Semblen caràcters d'un llibre d'en Murakami. Sí, en aquest cas sí, perquè són com el Salvador Illa d'Alemanya, no? Però, en canvi, en aquest altre àmbit, diguéssim, com més renovador des del conservadorisme o des de la dreta, que diguéssim, els discursos són una mica més contundents o, diguem-ne, radicals, si voleu, només les dones donen aquesta imatge com més
de serietat o de líder solvent. En canvi, els homes sembla que donen una imatge com extravagant una mica. No? Sí, jo fins i tot he arribat a escoltar de les conseqüències que ha tingut en política, això, que alguns polítics de primera fila als Estats Units es neguen a tenir reunions amb dones a soles. També tenim casos que hem vist a Catalunya, alguns que sí que han sortit com acusats, altres no, com el cas del senyor Pujol, diputat de Junts, Eduard Pujol, però clar, és veritat que vull tancar-ho amb un últim tema que està lligat amb tot això, home-dones, de construcció de la feminitat, de la masculinitat, i Dani Alves, que ens porta una altra vegada a la llei, a la importància, no, de l'estat de dret, que dèiem, i que també s'ha fet un judici mediàtic gratuït en aquest senyor que al final un tribunal d'instància superior, amb grans experts que havien estudiat a Harvard, etc., el que han dit és que no hi havia suficient evidència per concloure que era una violació. I llavors hem tingut una ministra que diu que això és igual, que la paraula de dona val tot. Aquí crec que és on ens trobem en el drama, no? Que en tots els temes realment no arribem al fons de la qüestió, no ens plantegem, no? Quan passa a ser una mica més difícil, quan pot ser, no està dient ningú que la noia mentís, està dient que la noia tenia una versió que no coincidia amb algunes evidències físiques d'ADN i de gravacions. I tots tenim el dret a la presumpció d'innocència, fins i tot el senyor Alves. Però al vostre voltant, què heu trobat? Més gent a favor del linxament d'Alves o de la ministra socialista? No sé jo què he trobat respecte a aquest tema, però el que està claríssim és que avui en dia és una mica també el que dèiem abans, que ens quedem amb el titular. No s'entra, no es destria, no s'argumenta i no es planteja que potser no és blanc o negre, sinó una escala de grisos que s'ha de mirar bé. Crec que definitivament aquesta és una crisi de, no sé, de racionalitat que patim avui en dia. Tot ha de ser o això o això altre. Ets, no sé, a favor del feminisme o un potencial violador. Hòstia, no? Vull dir, no hi ha un punt intermig, saps, aquí, no? Vull dir... No, és boníssim, boníssim. Em quedo amb la crisi de la racionalitat. Crec que és una bona conclusió d'aquest primer episodi, o no. Estem resolent problemes tècnics als núvols i en els futurs episodis ho descobrireu, perquè nosaltres sí des d'aquí que en volem fer molts més episodis. No sé si algú vol afegir algun últim apunt abans de fer el tancament. Jo estava buscant Jo la crec que forma de lligar arancels als incels i les superilles i m'he quedat totalment en blanc, així que estem a punt de començar un altre podcast d'una altra hora sencera parlant de qualsevol altra cosa, que si de l'Alves, que si de tal. Jo crec que tenim temes molt interessants pel proper i amb moltíssimes ganes de gravar-lo amb vosaltres, nois. Vinga, gas. Que vagi molt bé. Gràcies. A reveure. Vinga, adiós.